edició de l'entrevista. Contem esta nit amb nosaltres en Jordi Puig, portaveu de Compromís a l'Ajuntament de Rotova. Jordi, bona nit i gràcies per acompanyar-nos. Bona nit i gràcies per convidar-nos. Jordi, vostè fa poc denunciava recentment eh, al respecte d'aquesta necessitat d'elaborar un nou concurs al respecte de d'aquesta gestió del servei de clavegueram i també d'aigua potable en el municipi, en el municipi de Ròtova. Exactament comentava que era una qüestió en l'actualitat il·legal. Per què argumentava aquesta situació? A veure, eh, nosaltres fa temps que, que duem seguint aquesta qüestió. De fet, farà, al voltant de dos anys vam sol·licitar eh, còpia del, del contracte i eh, les còpies que ens sol·licitaven per poder posar a disposició de, dels nostres advocats i, i dels nostres assessors ens les donaven en primer lloc en males condicions. Ens donàvem un contracte en blanc, si tinc el, algunes de, le, de les pàgines i com poden comprovar aquestes eren les còpies de la documentació que ens lliuraven. I una vegada ens les han lliurades en condicions, eh, el que a nosaltres ens comenten els nostres assessors és que està, és un contracte fora de llei, perquè, perquè es, convoca, eh, es, es, signa perdó, en, en l'any 95 quan Ejebasa era una, una empresa 100% pública i l'Ajuntament també, i per tant podien fer un contracte i després un conveni i després un contracte una vegada passen els 20 anys de, de contracte, eh, EGBAS actualment no és una empresa 100% pública i, per tant, eh, almenys el primer que caldria és tornar a traure un concurs públic per a que totes les, totes les empreses que, que vulguin quedar-se accedisquen en les mateixes condicions. O, com proposem nosaltres, crear un, una comissió que estudiï la, les possibilitats per poder municipalitzar el, el servei perquè hi ha estudis que, que demostren que municipalitzar el servei aparatiria abar el, els costos i, per tant, el rebut als veïns. És mm -hmm. l'únic municipi a la comarca de Safor que està en aquesta situació, a Mejebassa, on hi ha altres municipis que també de una manera similar tenen en l'actualitat un un contracte en vigor, una contracte en vigor en aquesta empresa, en aquesta exempresa pública. A la a la comarca, eh desconec, en aquests moments no no us edirte, sé que hi ha diversos hi han uns quants municipis al País Valencià que es troben en la, en la mateixa situació, de fet, eh des de, des de diputació també estan pendents de situació i volen abordar amb els municipis pues, una situació que, que, que s'ha de solventar, vull dir, perquè s'ha d'actualitzar els serveis i posar-los eh, i, i donar-los la legalitat que, que els correspon. Podria donar-se la situació, Jordi, de que la mateixa Gebassa tornarà a fer-se en la nova contrata que firmarà l'Ajuntament? Evidentment, si es presenta un contracte un contracte públic, un una una si es planteja una mesa de contractació pública i es presenten eh en aquest cas eh diverses empreses, la mesa de contractació en base a, a uns criteris objectius i a unes bases prèviament publicades pot atorgar-ho a qui millor condicions li, li oferisca. Evidentment, nosaltres plantegem també la, la possibilitat que siga Eh, per una banda, que s'estudie si la millor opció és que l'Ajuntament tinga la, la gestió directa contractant a, a alguns serveis o si és millor eh, obrir un procés de contractació obert, clar. Com bé sap, Jordi, este cada setmana es celebrava Macià a, a, a Ròtova. ¿És la línia correcta la que està portant l'actual govern? Si vostès formaren en govern, quina seria la política turística de desenvolupament del tema del porrat que portarien endavant? A veure, eh la veritat és que nosaltres des que vam entrar al voltant del del 2011 eh hem criticat les coses que no ens ha agradat i i hem dit que estàvem d'acord en les en les qüestions que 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 ens agraden i que estem d'acord i hem presentat també propostes. Eh la línia actual, la línia temàtica actual a nosaltres ens agrada, ho hem comentat i ho, i, i ho tornem a dir perquè les coses també s'han de dir quan quan estan ben fetes. Uh, la programació arrelada al territori i que, que té en compte els nostres músics, que té en compte les nostres arrels, la nostra cultura, ens agrada i molt. Què és el que milloraríem nosaltres? Eh, intentaríem treballar més amb els establiments del municipi, implicar-los més en, en l'organització i en la celebració del, del porrat i intentaríem que el, les visites puntuals al, al Porrat de Sant Macià retornen. Intentaríem fer promoció per a que en el moment que, que la gent va al Porrat de Sant Macià tinga alguna mena d'incentiu per a tornar, fent, fent, promocions o altre tipus d'activitats que permeta que eh, tornen a, a deixar-se, evidentment, diners, que també és el que ens interessa, quan venen a visitar les rutes o quan venen a visitar el Riurau. En aquest sentit, eh, una nova proposta, rescatar el pla director de turisme que té l'Ajuntament, que, eh, que, que el van elaborar fa al voltant de, de 7 8 anys, rescatar-lo perquè està en un calaix i treballar de manera més constant amb el centre d'interpretació de la pansa. Treballar sobretot, sobretot amb els col·legis de les comarques centrals i de, i de tot el País Valencià, però sobretot simplement amb el públic eh, escolar de les comarques centrals tindríem un ventall de possibilitats per a poder treballar al llarg de tot l'any impressionant. Vostè, Jordi, va ser, vostè, la seva formació en definitiva, va ser molt crítica eh, quan es va instal·lar la planta de, de basura a, a Ròtova. En aquest sentit, eh, després de ja que porta un temps funcionant és, aquesta planta de, de FEM, eh, considerar que és una instal·lació positiva per, a la, per al municipi, és negativa? Ha corregit la idea que tenia inicialment d'aquesta planta? A veure, hi ha algunes qüestions que és complicat eh, corregir-les, perquè la crítica fonamental eh, que teníem nosaltres amb la instal·lació de, de la planta de transferència no, no, no ha canviat. Hi ha gent que intenta eh, esborrar una mica el que, el que ha passat o canviar una miqueta el relat però el que va passar és que es va instal·lar una planta de transferència sense dir-ho als veïns i amagant-ho als veïns, sense fer cap, cap reunió pública amb els veïns. El problema de la planta de transferència és un problema de transparència, que en un, en un poble de 1.300 habitants que el govern amague el, el, el fet que va a instal·lar-se una planta de transferència és un fet molt greu. De fet, quan poc abans de les eleccions ens assabentem i i ho fem públic, la resposta des d'alcaldia és que no hi ha res segur, que encara no, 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 està lligat. Sis mesos després, quan accedim, sis mesos després, quan accedim a l'acord plenari, que és un acte de plenari que tarden sis mesos en donar-nos, mostrem que hi havia ja un acord amb un, amb un, amb un conveni, amb unes condicions eh, acordades, i per tant el que, el que nosaltres plantegem és que la instal·lació i, i la decisió de, de que eixa planta anara ahir es va, es va prendre en, en males maneres i, i, i aquest fet està ahir i és irrefutable i és el que nosaltres hem criticat que un govern i més d'un poble molt, eh, molt menut on és fàcil parlar amb els veïns ha de governar amb el poble no amagant-li les coses la en si, parlem d'aquesta instal·lació de, de FEM, continuem parlant, eh, el que és la qüestió de olors o de problemes en, en definitiva en el que és la zona del polígon de, de Rotova, presenta algun tipus de, de problema en aquest sentit, Jordi? A veure, olors puntuals en algun moment en fa. El, nosaltres el, el que ens han comentat els veïns eh, sobretot són els accessos de, dels camions perquè eh, hi havia un compromís que l'accés es faria des de Marxuquera sense entrar, sense eh, saturar l'entrada principal de, del municipi i en moltes ocasions això no es, no es compleix. I eh, per això està l'Ajuntament, també per a que quan es produïsquen olors, quan es produïsquen qüestions que, que no, no s'han de donar, intervenir. -ho. Una, una instal·lació d'eixes circumstàncies no pot funcionar eh, fora, fora de llei i, actualment compleix la, la, legislació actual. Nosaltres ahir, no, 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 no ho hem posat en dubte i no anem a, a, posar en dubte. Un projecte que ha reivindicat des de sempre compromís ha sigut el, la recuperació del, del cine Cervantes. Aquest assumpte com està en l'actualitat? I sobretot, ara que hi ha un nou govern, un nou signe, és possible que compromís medi per a que aquest eh, projecte per, per, fi vega la, vega la llum? Bé, el, el, a mi una, una de les coses que, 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 que més em satisfà és que, que per fi, eh, tot i que eh, ara que sembla que ha canviat el, el, el govern a la Generalitat, el govern municipal té una altra actitud. Nosaltres anem a continuar amb la mateixa actitud. Quan estàvem en l'oposició vam presentar una proposta no de llei i des del govern municipal es va frenar que el govern autonòmic ho aprovara a les Corts, quan el govern autonòmic estava disposat a aprovar una proposta no de llei per al Cine Cervantes. En, en les següents ocasions va, ho va aprovar, però va fer tard enviar-ho. En les següents ocasions se li va oblidar enviar-ho. Ara en, en, ens hem posat d'acord, tant aquest any passat com este, per a reivindicar-ho. Nosaltres anem a estiga qui estiga, i això ho hem dit, en este i en molts altres temes estic qui estiga en la Generalitat anem a continuar reivindicant que es restaure el, el cine Cervantes perquè de fet s'hauria pogut restaurar dedicant el, el Pla Confiança des de l'any 2009 a, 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 al, cinema, al cinema Cervantes no es va fer perquè, perquè es va comentar que, que hi havia altres prioritats però nosaltres eh, no deixarem de treballar fins que fins que això sigui una realitat. El tema del deute és un dels més problemàtics eh, en, en Rotova. Compromís ho ha denunciat reiteradament. Hores d'ara, quin és el deute que té l'Ajuntament de, de Rotova? Com està aquest assumpte? Bé, actualment eh, supera al voltant dels 3.100.000 per, per a fer-ho fer redó. És un, és un deute molt, molt, molt avoltat així amb, amb, número, amb, números grossos sembla que no, que no diga res, però tenim, hem de tenir en compte que és un municipi de 1.300 habitants, que eh, el deute està eh, repartit en dos préstecs, un a llarg termini i l'altre, el, el famós préstec eh, de pagament a proveïdors, que es va... Que, que va posar a disposició de, dels municipis el govern central, també en unes condicions eh, Mol dolentes, perquè jo crec que tampoc es fan així les coses i el, el govern central tampoc no pot ofegar als municipis. Però hem de ser sincers i hem de veure que eixe, que calia pagar a, als proveïdors i que el, quan Rotova s'adherix a aquest pla de pagament de proveïdors, es, ens trobem que té al voltant d'un milió 700 mil euros, en factures. Què significa això? Significa que això desmunta, desmunta qualsevol argument d'estalvi, de ser auster i d'haver tingut cap mena de planificació. Que es pot haver retallat una miqueta d'ací i una miqueta d'allà, però tenir 1.700.000 euros en factures que no hi havia altra manera de pagar-les si no era adherint-te al pla del Ministeri i aprovant un pla d'ajust que retallava en serveis, i que, i que, i que pujava preus, I això desmunta qual, qualsevol argument, vull dir, per, perquè sí, perquè eh, tu no pots tenir, eh, tu no pots anar comprant, comprant eh, eh, qüestions per, per, per al municipi o no pots anar fent despeses i anar deixant-les, acumulant-les, sense saber com vas a pagar-les. I el, el discurs del govern era que entraven, entraven molts milions al municipi i que ahir fora està, però la veritat és que eh, el govern este ens ho tenia tot a mitges i quan van eixir les factures el, la suma dels dos préstecs se'n va anar als 3 milions i mig d'euros. Actualment els tenim en, en 3 milions 100 mil euros. I, i és un, un, solament una puntualització. Nosaltres, ens diuen que eh, que exagerem amb el deute o, o que dramatisem la, la qüestió. La qüestió de, de les dades és importantíssima que posar-la a l'abast de la gent, però tant les bones com les dolentes. Jo crec que a la gent n'hi ha que tractar-la com a persones adultes, dir fins i tot en les notícies que no són tan agradables. Els veïns han de saber quines coses es fan bé i en quina situació econòmica es troba... Eh, es troba l'Ajuntament i per tant, el seu, el seu municipi, si eh, el govern, no ho, per propa iniciativa, no ho informa, no ho fa saber, hem de ser nosaltres. i allò que el govern diu és que nosaltres no ens amaguem del deute. Jo no he vist que per, per motu propi, que per ells mateixa exposen quina és la situació econòmica. No ho he vist i vosaltres, Eh, també sou testimonis de, del diàleg i de, de la situació comunicativa que hi ha a Rotova. Una altra qüestió és el tema dels pressupostos. Eh, quines partides, quins assumptes tractaria d'incorporar compromís als nous contes? A veure, en el, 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 el tema del, dels pressupostos, sobre, eh, per a per a aquest any, nosaltres vam votar en contra perquè creiem que hem de plantejar ja definitivament eh, no solament Eh, el, el, tema de, el, el tema sagnant del, de, del pagament del deute, deute. que ascendeix a, a veure un 30% del, de, de, del, del pressupost, sinó que Rotova ha de poder don, oferir els mateixos serveis que tenen municipis menuts i molt més menuts que, que Rotova que existeixen a la comarca. Com ho podem fer això? Eh, recolzant-nos una miqueta més amb la mancomunitat. No pot ser, no pot ser que Rotova actualment no tinga una agenda de desenvolupament local. Quan la mancomunitat ofereix almenys un dia a la setmana un servei per un mòdic preu per poder ajudar a buscar feina a la gent, a donar-se d'alta d'autònom, a poder donar idees per a treballar amb les empreses. En un moment de crisi econòmica i que la gent està buscant feina, la figura del, de l'agenda de desenvolupament local és fonamental. No pot ser que, que altres municipis molt més minuts puguen donar algun dia a la setmana este servei i Rotova no el pugui donar. Com no pot ser que Rotova no tinga un servei psicopedagògic. Dir, la gent necessita orientacions puntuals per a poder-les derivar a un psicòleg, a, a un psiquiatre, si cal, o si té problemes de, de qualsevol tipus, tindre un professional a qui poder, a, a qui poder acudir. Actualment no existeix un servei psicopedagògic per a, per a la població en general, existeix l'atenció psicològica en el centre educatiu, però no existeix allò que eh, la mancomunitat ofereix a municipis menuts i que es, es paga mitjançant una quota. I el, el que hem comentat en diverses ocasions, eh, el, el serveis com serveis d'arxius o serveis socials que vinga un dia a la setmana, l'assistenta social, que no tingues, que eh, haver de desplaçar a un altre municipi o que t'hagi de, de, rebre la regidora i dir-te on pots anar o, o què és el, el que pots fer. Nosaltres confiem, evidentment, amb, amb les regidores del govern, però creiem que és una qüestió de, de serveis mínims tindre un dia a la setmana l'assistenta social per a que al llarg del matí el, el pugui atendre. I qüestions com aquestes o eh, mancomunar, eh, a, mancomunar de, de determinats serveix treballar en, en aquella proposta de... de eh, oferir un servei de, de, policia local entre els diferents municipis, etc. Vull dir, hi ha moltes propostes que, eh, que, que nosaltres aportaríem o proposaríem per a dissenyar un altre tipus de, de pressupost o un altre tipus d'ajuntament amb més serveis que, que té a veure amb un altre model més dirigit a, a les persones. Estem quedant-nos sense temps, però m'agradaria preguntar-li, evidentment, molts municipis, així en la comarca, arreu de, de lo que és la Comunitat Valenciana, s'han posat les piles en el tema de transparència. En aquest sentit, Ròtova és un exemple en aquest aspecte o té certs dèficits que és necessari limar? A veure, els municipis, eh, jo crec que anem una mica a correcuita intentant complir la llei valenciana de transparència i la llei estatal. Però, eh, sense, anar, sense anar més lluny, en aquests eh, últims plens, eh, Compromís va presentar una, una moció en què proposàvem que els regidors, eh, per allò de donar eh, més, més exemple i per ser completament oberts i transparents, eh, publicaríem les nostres declaracions de la renda, declaracions de béns, currículum, etc., a la pàgina web municipal, i això eh, el govern ens ho ha tombat. Eh, vam, igual que el aquesta eh, proposta va presentar una, una ordenança de, eh, de participació ciutadana que permetria dedicar una part dels pressupostos, de pressupostos participatius dissenyats per la gent o que permetia obrir la participació a les associacions i, i a la gent i això ens ho, ens ho ha tombat. Ara tenim una proposta del, del PP que és un esborrany retallat de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Jo crec que ens hem de posar més les piles, no hem d'anar al mínim, almenys Compromís no ha vingut a, a anar al mínim, a complir allò justetet si estem en política i ens ho creiem, hem d'intentar anar als màxims. Crec que la gent està molt desenganyada i nosaltres som també culpables o no, en funció del que fem, del, de, les, de la sensació d'angúnia que té la gent davant de tot el panorama brutal que, que veu en, en, la política, en la política valenciana. I encara que sigui des dels municipis menuts, però des dels municipis menuts també amb una mica d'actitud i sense massa recursos es poden fer moltíssimes coses en matèria de, de, de transparència. Jordi, parlant de transparència, ho deixem. Molt, moltes gràcies per, pel seu temps i, quan no, molta sort en el que li queda de legislatura com a cap de, de l'oposició. Gràcies per tot. Moltes gràcies per, per haver-nos obert les portes. Esperem poder continuar eh, i a la propera. I el vos i i i us a convide a un cafè també, eh, continuem parlant de propostes perquè són moltes i, eh, i ens hem quedat sense temps. Eh? Gràcies.